Ha sigut un partit bastant intens, ja has vist que fins a l'última jugada ja han tingut opció d'empatar ells. Jo crec que per volum de joc, això sempre es diu, però crec que podíem haver-ho enllestit abans. Però sí que és veritat que bueno, no, aquesta temporada no tenim una efectivitat molt elevada, però bueno, també s'ha de mirar que generem molt. I en general tinc la impressió de que ha sigut un partit que hem guanyat per desig, per voler insistir, per acceptar que a vegades pots cometre una errada i continuar endavant. I que, bueno, que al final doncs, portem 3 mesos treballant aquesta temporada i jo crec que les coses es van ensemblant mica en mica i això és una victòria crec que molt important perquè la Sínia a més no tenia molts punts, no traia molts punts. Bueno, una mica com t'he dit abans, crec que estem treballant bé i que a vegades les coses no surten a nivell de resultats o a nivell individual. I crec que la clau ha sigut, doncs, o és millor dit, acceptar
aquesta frustració, aquesta situació i no donar-li més voltes i continuar treballant, continuar atacant, continuar pressionant, buidant-se, perquè jo crec que l'equip avui ha fet un esforç molt bo. Veníem de jugar dimarts Copa també, que vam passar de ronda i bueno, jo crec que això també hi ha un punt, no? Una mica de pressió, vull dir que amb 6-4 fem un altre 10 metres o tal, també és aquest punt del desig que vols tant, que potser et precipites, no tens la calma d'estar a la posició de la taula que tu esperaves, però bueno, això són tonteries. Quan vaig parlar el següent cop, cada partit d'aquí et col·locarà a la competició on hagin d'estar, i la impressió, ja et dic, la clau crec que pues, bueno, estem acceptant la realitat que tenim, els rivals tots saben fer coses, a mi a Cornellà avui m'ha agradat força, i res, s'ha de competir i s'ha de buidar un, i que almenys la gent digui aquests nois ho han donat tot.